i aquest dia és màgic. El que sentissis una vegada gires el cantonet, això no s'explica. Quan estàs dins del carrer i en el vol de campanes, els cavalls, és una sensació d'adrenalina que és indescriptible per a la gent que no ha estat allà dins, però els que estem, la veritat és que és una sensació molt, molt, molt bonica. Jo veig que és una festa que continuarà durant molts anys. Esta festa és festa local del poble. Esta festa no s'havia d'acabar mai. I com ve sent tradició, per a que ràbia i rebente el dimoni, cridem tots ben fort. Visca el pare Sant Antoni! Sempre ha sigut en la festa tradicional que coneixem tots, del dia de la Malea, fer-lo el dia de Nadalet. El que passa que és el 26 de desembre. Aquest dia se fa el que és la collida de la Malea i les dones fan el que és la confitura. Eixe dia s'amorza primer i primer se fa la confitura, se tallen les carbasses. Carbasses llargues aixina, que antes diuen carbassa baconera perquè els donaven molt pels animals. Se ratlla i quan ja està ratllat se pesa, se posa una quantitat de sucre i una de mel, cada un té una mida, però normalment és 3 parts de sucre, de dolç, i 1 quilo de carbassa, ratllat. Se posa al foc i se posa llima, una mica de canella, i se va regirant fins que estigui cuita. Quan ja ens paeixia que estava cuita, l'anàvem provant en un plat, agarraves una cullera i si caia xorret, encara encara li faltava coure's. I quan ja ens paeixia que estava bé, entonces ja la traiem, un ratet antes li posàvem canella en rama, li posàvem, l'anàvem regirant en la canella, i quan ja veiem que ja no caia caldo, entonces posàvem la llima, la remenejaves i ja està la confitura feta. És llarg perquè se fa en calderes grans i costa s'ha de remenejar perquè no se suca res. I després se posa en olles i se guarda. I mentre uns estan fent la confitura, els altres estan fent la malea. Normalment antes se feia sempre les dones fent la confitura i els homes se n'anaven a fer la malea. I se busca un lloc on hi ha malea, se va tallant, se va fent en garbes, i enguany han fet unes 130 garbes, més o menys, per omplir el carro de la malea. El que passa que, claro, se cull potser un poquet de temps per a que estigui un poc més seca i que s'amole un poquet, per després ser més fàcil a l'hora de carregar-lo al carro. El pròxim dia que se fa un poc de festa és el dia del pregó, que va ser el diumenge passat en aquest cas, i se'l lliga el pregó anunciant un poc més o menys la festa, el que se farà, se faran les corregudes, se pujarà primer el carro l'arbre sense fulla, l'arbre en fulla i després el carro a la malea. I també s'explica que el diumenge se va a missa i el diumenge també després se fan les corregudes.
Bocassins i bocassines, visitants i gent del món, vos donem la benvinguda a l'anunci del pregó. Els sectors van passant i el tercer són majorals. Tot el poble està invitat a les funcions que faran mentre duren aquestes festes en honor al nostre sant. Dissabte i de bon matí en l'arbre començarem i després de la carrasca en el carro acabarem. Si després d'un bon dinar la siesta no podeu fer, no penseu on anar, que al mesón podreu ballar. Pareu compte en fer tard, que per acabar la vesprà tots els majorals encendrem la foguera. Després d'haver sopat, traurem la cavalleria i si la publicata voleu escoltar, seguiu a la majoria. Repassarem el panorama actual, amb gràcia i burleta, així que no s'agarreu a mal i a disfrutar d'esta festeta. Enguany no cal patir, si prompte voleu dormir, la coqueta replegareu antes de mitjanit. Diumenge de matí, tots a missa. De vesprà les corregudes. Si pollastre voleu guanyar, pareu compte les caigudes. Ara afinarem la veu, que per espantar el dimoni cal cridar ben fort. Visca el pare Sant Antoni! Visca! La veritat és que sí, perquè jo fa uns anys que entre els exàmens i tot no he pogut estar i ho ves des de casa i és una cosa que te fa il·lusió. Dius, va, eres un poquet part de la festa, tots som part de la festa, però un poquet més i la veritat és que és una cosa que fa molta il·lusió. La cabeça que se puja quan es posen els rosses no és la mateixa, perquè això és més arreu. La cabeça bonica és la de quan se fa el pregó i tot això. I després del diumenge del pregó, el pròxim dia que ens reunim és el dimarts, que se fan els pastissets, ja tenim la confitura feta i les dones fan els pastissets. I després de la confitura, avui se fan els pastissets i després se fan també rotllets. I després, el dijous, les coquetes, que se donaran el dissabte per la nit. La pasta del pastisset se compon de beguda d'aiguardent, moscatell, oli, una miqueta de sucre i farina. I se va pastant ben pastadeta i quan ja te pareix que està bé, entonces s'aplana el pastisset, se posa la confitura, se fa la voreta, s'acaba, se li posa el sucre i al forn.
dijous també el que se fa són les coquetes, se va al forn, s'està tot el dia pastant i els homes de mentre van i tallen els arbres. Les coquetes d'Antoni porten oli d'oliva, oli de girassol, porten sucre, porten farina, porten aiguardent i porten moscatell. Jo faig la massa i després traiem la pasta fora i després les dones ho pesen, són 150 grams, van pesant, la massen un poc, unes altres dones les aplanen i les altres dones les punxen perquè no bufo la coqueta. Després porten les llandes al forn, José les enforna i després hi ha unes dones que s'esperen fora per quan estan cuites, per traure-les i portar-les a les dones que les estan ensucrant. Les ensucren i després enguany com a novetat és que les embossen, han fet unes bosses de paper en el dibuix del sant, que és Sant Antoni, les embossen i després ja les guarden pel dissabte, que és quan es reparteixen. Pues mira, dic, avui dijous, ara hem pegat un mosset per agarrar forces i anirem a tallar un arbre sense fulla i després anirem a un arbre en fulla, que és lo típic que se sol fer, portarem els animals, enguany ne portarem 8 i no res, no vengan enganxats, pues, si volen estirar i volen fer-ho bé, pues al poble. Quan se tallen els arbres, la preparació bàsicament és... Els animals són gent que els tenim així al poble i durant l'any ja es va estocant, també es va extraent, els animals estan més o menys preparats i la preparació que se fa és preparar-ho per a anar, se talla l'arbre i quan arriben els cavalls és enganxar-los i arrimar-los cap al poble per tindre-ho ja tot en més accés i més pronte el dissabte, que és el dia de la festa, per a poder-ho tindre al poble i no tindre que perdre el temps en anar al terme a buscar els arbres. Uns dies de germanor molt bonicos per tots, i gent majoral, conforme el cas d'ara que són sectors, gent que potser no està al poble, que fa anys que no està i li pilla que té la caseta en el sector, tinc il·lusió en ser de la festa, i la veritat és que penso jo que és una festa de molta germanor. El divendres de després s'agarra, se va a fer el carro a la malea, se monta com s'ha de ser i se porta al centre mèdic, que és on se queda allí fins el dia que és de Sant Antoni. Anem a per la malea, que la van tallar el dia 22, que normalment se feia el dia de Nadalet, però clar, com ara tot el món treballa i aquestes coses, pues, la vam fer el dia 22 i vam fer llis braçalls de la malea i el divendres, pues ja també el mateix, esmorzarem i després d'esmorzar cap a la Rambla i a carregar el carro. I el portem així al poble i ja tot arreglat pel dissabte.
I després hi ha el dissabte, que és quan se fa la festa. El que més m'agrada, l'arrossega. Tot. L'arrossega. Se fan 3 pujades, els arbres s'arrimen, el que com te comentava abans, s'arrimen al poble 2 dies antes. Aquell dia vas i enganxes allí el tiro de, no sé, 7, 8, 10, depèn els anys, els animals que hi ha, n'enganxes més o n'enganxes menys. Entre 8 i 10 solen ser el que és el tiro. Pues els rosses són, pugem tot el que han tallat el dijous, primer pugem l'arbre sense fulla, a les 11, després a les 12 pugem l'arbre en fulla i després a la 1, que és el que la gent més espera i més combonya i més bonicó, pues pugem el carro de la malea, que això és el que més significa per Sant Antoni de Bocatge, que són les rossegades i el carro. Un carro que té molt de volumen i per mi personalment és el ròssec que més emoció me fica al cos. Jo lo tot. Per mi és lo tot, vull dir que tens els cavalls perquè t'agraden i tot el que tu vulguis, però aquest dia és màgic. Per un que té un animal, això és el que sentissis una vegada al cantonet, això no s'explica. Quan estàs, jo dic per experiència pròpia, quan estàs dins del carrer en el vol de campanes, els cavalls, el carro, és una sensació d'adrenalina que és indescriptible per a la gent que no ha estat allà dins, però és que estem, la veritat és que és una sensació molt, molt, molt bonica. I després a les 7 fem la foguera i després la publicata i la coqueta. Jo no he llegit mai la publicata i enguany que era majoral el meu sector, ningú volia i dic, m'animo jo perquè és una cosa que m'agrada participar en la festa i com no ho havia fet mai, alguna vegada té que ser. Després de les flautades que ha pegat el cornetí, guarden un po de silenci que ara em toca parlar a mi. Hem de tindre orella fina i de paciència una miqueta, que a ningú li sàpiga mal un po de burla i alguna sorieta. A menjar i beure mos hem inflat, però la festa hem tirat avant, i encara que sigui d'hora, més d'un deu estar bufant. De fa 4 anys ja d'ara, els sectors van seguint, uns millors i altres discutint,
esperem que l'altra volta els majorals no vagin fugint. Uns que la confitura és aixina, altres que n'hi haurà poc, com si no sabien diferenciar una coqueta d'un coc. En este sector tenim de tot, i de sants anem sobrats. Pots comprar pa i també sal, i si voleu confessar-vos, no patiu, que el capellà és majoral. Del patró, què voleu que vos diga? De moment no n'hi ha novetat, el que ben cert sabem és que no era adoptat. Antoniet venia de casa bona, i les perres li eixien per les orelles. Podia comprar vi i bon cava, i de quan en quan veure algunes mamelles. Els pares li van faltar, i l'herència va donar. Preferia tindre la pansida que beure i fumar. Al desert pop d'Eritrea, el dimoni va combatir, i en una cova fosca la vivenda va establir. Una jabalina que no s'hi ve, al sant li va arribar. Amb una bona plegària, ell la va sanar. Deixem ja el sant, que ja té prou faena en curar, i algú deu estar fartet de tanta missa i capellà. L'altre dia al mercat vaig sentir que una abuela li dia a una altra: para compte del que vas a dir, que eixiràs a la publicata. No volem ofendre ningú, ni escriure una enciclopèdia, però contarem el que ha passat com si fos una comèdia. La primera i ben sentida, de quinto no n'hem tingut. Ja veu les coses de la vida, antes hi havien de sobre i ara les quintes han sigut. La festa s'ha tirat avant, a algun li ha paregut bé i a altres mal. Els reixos han sigut reixes i les cartes no han canviat de tono. Sí que ens haguera agradat que els xics ens hagueren cantat. Enguany és any d'eleccions i se comprèn de seguida, perquè hi ha més inauguracions que he vist en ma vida. Els jubilats ja estan contents i les escoles per fer. Com voleu que este poble així no el repoblem? Els joves estem abandonats i les festes fem tots els anys. A veure si mos deixen al centre per fer algun bou embolat. No està mal d'inaugurar i en més coses hem de pensar. Al poble n'hi ha carrers que estan per desbrossar. L'altre dia passejant pel carrer Balmes anava, quan un lletrero ficava que el pou faltava. No sabem per què, ni si l'aigua està contaminada. És més fàcil llevar-lo que tindre el carreglar. Els rumors del poble diuen que de partits anem sobrats i en els pobles el que volem és que siguin honrats. De l'any passat a d'ara hem canviat de govern. Com bé diu algú, casa de molts amos, casa de ningú. El d'abans feia mala cara i no li feia cas la tropa. Per lo menos en el guapo podem presumir per Europa. Els catalans segueixen igual i la gent estem avorrits. Més val pujar al jornal i pensar pels desfavorits. Deixem estar la política i passem a les festes, que polèmica va haver amb bous i banderetes. Vergonya em va fer a mi lo d'una bandera i l'altra. N'hi hauria que respectar-les i no fer tanta jugarota. Meravellats ens van quedar quan en la costera del Corro igual eixien bous que algun cotxe sobava al morro. Parlant d'automòbils, pareu compte a l'aparcar. A un vado un cotxe hi havia i a Múrcia se'l van trobar. Ni li van fer el pont, ni el van forçar. Un pres en vista, la clau va rodar. El temps bé s'ha portat i d'aigua anem sobrats. El vent poc ha bufat, però l'oliva se mos ha cucat. Ja veurem que ells estan del molí. Igual en compte d'oli, enguany mos dix vi. És hora d'anar acabant, que no volem ser pesats. Si algo se vos ha passat, tornaré a parlar més avant. En acabar la volta, repartirem la coqueta, ja que se n'emporte hasta baix la camiseta. Demà matí se farà la missa, a veure si no velem tant, i en compte de dormir, fem honor al sant. Per acabar la festa, i com ve ser costum, farem les corregudes del carrer La Font, i com ve sent tradició, per a que ràbia i rebente el dimoni, cridem tots ben fort. Visca el pare Sant Antoni! Una crítica a lo que ha passat al poble durant l'any, saps? I pues, parla de l'Ajuntament, de la política d'Espanya, de coses que han passat al poble, de tot. Sí, se parla també del sant. Repartiran després de fer la publicata i la professó pel poble i tota la cerimònia eixa. Que passen a replegar la coqueta, primer passen les cavalleries i primer els de la professó, els majorals, i després passen tots els que tenen cavalls i quan han passat els cavalls passen tota la gent a peu a replegar cada un la seva coqueta.
veure, al principi, quan jo me vaig casar, no se feia, no n'hi havia majorals. Van haver uns anys que no n'hi havia. I després ho van agarrar una colleta de xiquets, que n'hi havia un capellà que era d'Almassora, que li diuen Manolo Barberà, i aquell i sa mare van fer faves, van fer no sé què, no me'n recordo, i per compte coqueta van donar galleta Maria. Els pobres xiquets, doncs les mares es van dir, dona una galleta d'eixes Maries i serà la coqueta. I d'entonces, que quan més va més bé està esta festa. Va ser el principi de la segona vegada que s'ha fet Sant Antoni. I a l'any següent, aquests mateixos xiquets van ser majorals. I a mi me van convidar a tota esta festa, les amigues que tenien els fills així. I m'ho vaig passar bé de tot, perquè després de fer vam anar a sopar de la coqueta i allí vam fer teatre, i allí vam fer cantar, i allí vam xalar, i m'ho vaig passar molt bé. I a partir d'entonces sempre s'ha fet ja Sant Antoni, cada carrer, cada majoralia que ha agarrat, el sistema de la coqueta i el pastisset és el mateix. Sí, però ara la gent col·labora més. Ja antes passava que a totes les cases tenien majors que dien i burros, que se n'anaven al bancal a treballar i entonces n'eixien 35 o 40 de cavalls i ara ja són cavalls de muntura, diguem. Perquè justet mon pare en aquell temps comprava majors que diem i burros i tot això, i aquesta festa sempre m'ha agradat molt, sempre m'ha agradat molt. El que m'han transmetre a mi els meus pares, jo ara intento també als fills, i la veritat que sí, jo crec que sí que el que comentava sí que ho agarren, sí. Jo crec que sí, que la gent té moltes ganes, però que vegis el dissabte de matí la barbaritat de gent que té el poble. Vull dir que ja no la gent del poble, sinó gent de fora, que te ve per veure-ho, és molt, i la gent té molta afició. A mi mateixa hi ha molta gent major, però de joves, qui més i qui menys s'agarra a festa i a la festa. Vull dir que és una festa que agrada, que està avançant, s'avança molt i hi ha molta gent. Ara mateix s'ha partit del poble en sectors i això fa molt. Vull dir que de normal eren colles de 20 persones i ara t'ajuntes que són un centenar de majorals. I la veritat que val la pena, és molt bonic això. Jo penso que sí, i per part meua, és el que intento transmetre als meus fills, i al fill en concret, el xic, la xica també, però el xic té molta afició als cavalls, i a banda de la festa de Sant Antoni, però jo el que li intento transmetre és això, que és una festa molt tradicional del poble, que són arrels, que són una manera de conviure la gent del poble i que aquesta tradició i aquests costums no se poden perdre en la vida. Sí, clar que sí que m'agradaria. És molt bonico, totes les coses del poble que se facin i que hi hagi salut per tot el món poder-ho disfrutar, és molt bonico. No se'n tenen que perdre, són tradicions que és això, que donen identitat, que donen germanor, que són del poble i per tots els mitjans, totes les institucions han de fer el possible per a mantenir-les. El festeig d'agost és més de gent de fora, però aquesta festa és festa local del poble. Esta festa no s'havia d'acabar mai.